A veure si que ho tinc tot. Deixeu-me veure que ho tingui tot bé. Jo crec que sí. Així que res, us dono la benvinguda, bona tarda i benvinguts al webinar que hem organitzat des de la Facultat d'Educació i Treball Social Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull. Com abans us comentava, abans de la pandèmia ens reuníem presencialment a la facultat i gràcies a les noves tecnologies doncs ens hem adaptat i oferim en directe via Zoom doncs els ja tradicionals dijous socials. Avui us presentem la webinar Treball social i pandèmia, com ha afectat els professionals de l'àmbit de la infància. Tenim a la doctora Helena Requena, que és la directora del Grau en Treball Social de la Facultat d'Educació i Treball Social, que li dono la benvinguda i li dono les gràcies per estar aquí. I l'Helena ens presentarà tot seguit a les expertes i a les ponents que ens acompanyen aquesta tarda. Abans de començar, sí que us volia preguntar a tots els participants si us va bé que fem la sessió en català. No tenim cap problema en fer-la en castellà, però si algú de vosaltres doncs, que acaba d'entrar i prefereix que ho fem en castellà, podeu aixecar la mà o ens podeu enviar un missatge pel xat i no tindrem cap inconvenient de fer la sessió en castellà. Així que res, us dono la benvinguda a tots. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Helena, quan vulguis, et cedeixo la paraula. Gràcies. Gràcies, Núria, per aquesta presentació. Salutacions als presents. Moltes gràcies pel vostre interès per aquesta webinar que tot seguit oferirem dins d'aquest cicle de dijous socials que oferim des de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull i que doncs, dijous rere dijous es va consolidant. Justament avui fa 14 mesos que es van interrompre les classes a la universitat, Un dijous 12 de març, al migdia, doncs ja ens va arribar la notícia que les classes se suspenien presencialment i tot seguit doncs, ja es decretava l'estat d'alarma. Realment jo crec que ningú sabia el que havia de venir, no? El que se'ns tirava a sobre. El que havia de ser un lapsus d'aturada de l'activitat més o menys curt, no? Doncs pensava en 3 setmanes, un mes, doncs es van allargant i encara no hem tornat a la normalitat i jo crec que ningú s'atreveix doncs, a posar una data de finalització a aquesta nova normalitat que estem vivint. En aquesta aturada de l'activitat quotidiana, no en tots els sectors, no en tots els col·lectius, no en totes les activitats, la Covid doncs, ha tingut la mateixa repercussió. Avui parlarem de la repercussió que ha tingut en les i els professionals que tenen psicosocialment a famílies i infants, com ha afectat aquesta situació, els i les professionals del treball social que treballen en l'àmbit de famílies i per tant, d'infància, com tot plegat això ha afectat i com els ha obligat a adaptar-se a les noves circumstàncies. La veritat és que estem parlant d'un àmbit, a l'àmbit de la infància, a l'àmbit de les famílies, on a l'estar a prop la comunicació no verbal, el cara a cara, és tan important. I justament doncs, això és el que s'ha estroncat amb l'arribada de la Covid. Llavors, per parlar de tot això, tenim a dues ponents, jo diria, de luxe, perquè crec que ho són. En primer lloc, intervendrà la senyora Mati González. La Mati González és treballadora social. Professionalment desenvolupa la seva activitat professional en aquest àmbit de l'infància, de la família i l'infància, i és referent de la Comissió d'Infància i Família del Col·legi Oficial de Treball Social de Catalunya. Moltes gràcies, Mati, per la teva presència avui aquí, en aquesta agenda tan apretada que sé a que vosaltres. Tens. Moltíssimes gràcies. En segon lloc, intervendrà la senyora Ana López. Bona tarda, Anna, també. Moltes gràcies a tu igualment, perquè també tens una agenda molt apretada. L'Anna és treballadora social, és educadora social, és també antropòloga, professora de la nostra facultat i professional que desenvolupa la seva tasca professional en el context de l'atenció precoç. Si la Mati González ens parlarà de qüestions més generals, que ens facilitarà una visió més global sobre el tema, no? De com ha afectat els professionals del treball social tot el tema de la pandèmia, que treballen en l'àmbit d'infància, l'Anna López tot seguit se centrarà en com s'ha adaptat un servei d'atenció precoç doncs justament a l'atenció precoç a la petita infància a aquesta situació de pandèmia. Donem pas ja a aquesta webinar, no? Que com ha dit la Núria, porta com a títol Treball social i pandèmia,
com ha afectat als professionals de l'àmbit de la infància. Doncs endavant, Mati. Gràcies. Ja em comparteixo... Ah, no, ara la veieu? No. Veiem la teva pantalla de Zoom. Vale. Comencem bé. Un segon, abans ho hem fet i ha sortit perfecte. Ara sí, no? Perfecte. Aviam. La veieu? Ho estic veient jo ara. Perfecte, Molt Mati. Bé. Ara sí. Molt bé, doncs bona tarda a tothom i en primer lloc també agrair a la Fundació Pere Tarrés aquesta possibilitat de participar en aquest webinar i agrair-lo en nom de la Comissió d'Infància i Família del Col·legi, que són un grup de professionals que durant aquesta etapa de pandèmia hem fet un abordatge intensiu de tots els efectes i de totes les repercussions que ha tingut, no?, en el nostre sector. Jo avui, com a representant de la comissió, una mica el que volia aportar són les reflexions que hem fet durant aquest temps des de diferents perspectives, perquè en la comissió d'infància hi ha professionals que treballen en l'àmbit i en el sector de la infància i l'adolescència, però des de diferents llocs. Per tant, el que volem aportar són aquestes reflexions generals, com deia l'Helena, sobretot com ha repercutit i com ha impactat aquesta situació de pandèmia en els infants, en els adolescents i especialment també en els professionals, no? Aquesta situació que hem viscut i que estem vivint, com bé deia l'Helena, no sabem encara quan acabarà, no, ningú s'atreveix a posar una data. Sembla que estem en un moment molt optimista, amb la fi de l'estat d'alarma i en una campanya de vacunació que va augmentant progressivament, però bueno, encara hem de veure, no?, com aquesta situació de crisi sanitària evolucionarà, no? En primer lloc, jo us voldria, bueno, us posava aquí aquestes preguntes, aquestes reflexions, perquè d'alguna manera ens ajudés, no?, a pensar en nosaltres durant aquesta etapa que hem viscut des de l'inici del confinament, com ens ha sacsejat, no?, aquesta situació de pandèmia. Ha tingut un impacte brutal per tots nosaltres, per la societat, en tots els àmbits en els que podem pensar i a nivell mundial, que fins ara ha estat un fet, diríem, de la història, que ha tingut una repercussió globalitzada, no? Segurament en uns sectors o en uns països molt més que en d'altres, però ha estat una situació de crisi que ens ha afectat a tots, no? I en la qual els professionals i a determinats professionals ens ha posat en primera línia. És una situació que ens ha afectat, evidentment, aquí. Inicialment, el sector sanitari és el primer que va bolcar-se amb aquesta situació de crisi i el primer en el que el vam necessitar, però que després ha anat impactant també i ha tingut unes repercussions molt importants en altres sectors professionals, no? Jo crec que aquí, en aquest any i dos mesos que es va declarar l'estat d'alarma i la situació de pandèmia, podríem reflexionar sobre tot el que hem après, tot el que hem perdut, tot el que hem guanyat, que ha estat molt, segurament, no? I que jo crec que ens queda molt de temps de reflexionar i de pensar al respecte, no? I una mica, doncs, és això el que volíem aportar avui, aquestes reflexions i aquesta pincellada, tant des de la nostra experiència com des de tota la producció, diríem, que s'ha fet al voltant de la pandèmia i de l'impacte que ha tingut en la infància, no? Hi han sortit molt articles d'opinions, hi han hagut articles també més científics, investigacions, han començat a haver-hi moltes investigacions, segurament quedarà molt de temps més per aprofundir en aquestes repercussions i anirem veient, no? I en primer lloc, el que us volíem aportar era d'on partíem, no? Quina era la situació prèvia dels treballadors socials i dels treballadors socials en l'àmbit d'infància. I aquí us aporto quatre dades molt, molt senzilles sobre l'enquesta que va fer la Fundació Galatea,
una enquesta sobre la situació de salut dels treballadors socials. És una enquesta que es va fer en l'any, la publicació és de l'any 2019, però l'enquesta es va dur a terme entre l'any 2018 i 2019. Segurament si sou col·legiats, molts de vosaltres, doncs vareu rebre l'enquesta que feien aquesta fundació. I algunes de les conclusions de l'enquesta, que no ens sorprendran gaire, segurament, és que som un sector professional molt exposat a factors de risc, a factors de risc psicosocials. El nostre àmbit d'atenció és un àmbit en el que hem de tractar a diari amb persones que poden patir múltiples situacions de dificultats, situacions molt variades, situacions de malestars emocionals, situacions de necessitats que segurament tenen un impacte en nosaltres com a professionals. També estem molt exposats a factors externs, a la disponibilitat de recursos, a l'augment de necessitats que pot patir aquesta, la població, no? I les dificultats que tenim moltes vegades per donar respostes a aquestes necessitats i a aquestes demandes que ens genera la població que nosaltres atenem. També el poder de decisió que podem tenir. Segurament tots pensarem que en les nostres organitzacions, en els nostres serveis, podem decidir moltes coses, però depenem moltes vegades d'organitzacions o de macroorganitzacions o de decisions administratives que aquí no tenim massa marge de maniobra, i això és un factor extern que a vegades pot contribuir al nostre malestar. A l'estat de salut autopercebut també és pitjor que la població en general. També és una dada important i a tenir en consideració. També tenim un alt risc de desenvolupar un problema de salut mental. Un terç del col·lectiu professional s'hi apunta que pot patir algun tipus de problema de salut mental, de caire depressiu, d'ansietat, d'angoixa. És un percentatge una mica més elevat que la població en general. També jo penso que és una dada a considerar i a tenir en compte. Aquestes dades tenen a veure en un primer moment de la pandèmia, que es va fer una enquesta, que és del novembre del 2020, que també la va fer la Fundació Galatea, i en la que inicialment parlaven de que després de la primera etapa de confinament hi havia hagut un empitjorament de la salut dels treballadors socials. Evidentment, tots hem patit el que vol dir aquest confinament i com hem treballat i com ens ha afectat. Però també hi ha hagut un augment de la sintomatologia, no? Un augment de la fatiga, un augment del dolor, de l'estrès. Hem fet tots moltes més hores de treball i això també ha tingut un impacte en la nostra feina i en la nostra salut, evidentment. Però, tot i això, el 77,6% no es va plantejar deixar la professió. Jo penso que aquí també com una dada, de tant en tant, alguna dada optimista. És important recuperar-les. Hem patit molt, estem patint molt, però estem aquí. Estem aquí i estem amb ganes i amb molts reptes de futurs que anirem veient. Després, al final, sí que havíem fet una reflexió al voltant del que ens espera. I a més de la situació de salut que podem tenir i de la que partíem els treballadors socials, també és important tenir en compte la situació del sistema de benestar en el que es va iniciar aquesta pandèmia. Veníem d'un sistema de benestar molt tocat de crisis anteriors. Un sistema de benestar que havia patit moltes retallades i que havia afectat i que tenia moltes limitacions i moltes mancances en els diferents àmbits, com és els serveis socials, el sistema educatiu, el sistema de salut i el sistema de garantia de rendes. Per tant, partíem d'una situació en la que segurament el sistema de benestar no comptava amb tots els recursos i totes les prestacions necessàries per fer front a tot el que ens ha vingut a posteriori. Però ja si entrem a parlar més sobre com ha afectat aquesta pandèmia als nens, a les nenes i als adolescents i a les seves famílies, podríem veure que, en primer lloc, en els infants, si pensem en l'àmbit educatiu, doncs la primera cosa que va passar va ser el tancament de les escoles. Què va suposar per a aquests nanos el tancament d'escoles? Què va suposar la pèrdua de les relacions, la pèrdua d'un context tan important per a ells com és el context escolar? La pèrdua de classes, de l'espai formatiu, la pèrdua a vegades d'un context segur
perquè a vegades les escoles per a alguns nens és un context segur comparat amb el context que tenen i a la llar on viuen, no? I amb la situació de la llar on viuen. A posteriori, la reobertura de les escoles amb els condicionants que vivim, no? Amb les mesures de seguretat, amb les mascaretes, durant tot l'horari lectiu, amb els grups bombolla, amb com això pot afectar en el dia a dia dels nens que veiem i dels nostres fills, fins i tot també en el seu desenvolupament. Juntament amb el tancament d'escoles i va molt de la mà la bretxa digital, no?, que s'ha destapat, com el sistema educatiu d'alguna manera s'ha de readaptar ràpidament a fer classes online. Tot el sistema educatiu, des de les escoles de primària a la universitat. Aquí s'ha hagut de fer una inversió, un treball, una reformulació, un reajustament molt important per part de tots els professionals per poder oferir aquesta formació online. I si pensem en determinats sectors, aquesta bretxa digital, no?, aquestes dificultats que s'han evidenciat i que s'han a vegades potenciat quan a determinats grups de població i determinats contextos en els que els nens no han pogut comptar amb totes les eines necessàries per poder seguir la formació online. Tampoc han pogut comptar amb el suport dels seus progenitors, a vegades per poder acompanyar-los en la tasca educativa. També podem pensar i pensem en aquells col·lectius, en aquells nens o nenes o adolescents que tenen necessitats educatives específiques, com han viscut, quin impacte ha tingut en ells aquesta pandèmia, quin impacte ha tingut en tots els nens que estaven escolaritzats en escoles d'educació especial, en aquells nanos que necessitaven adaptacions curriculars, no? Doncs aquí tots els professionals de l'àmbit educatiu han hagut novament de reajustar-se per poder donar resposta, no?, de manera ràpida i moltes vegades sense les eines necessàries. En l'àmbit de la salut, què ens trobem? Doncs ens trobem amb un empitjorament de la salut física, la pèrdua de l'activitat física acompanyada a vegades d'una mala alimentació. Una mala alimentació per les dificultats en algunes situacions de les pròpies famílies, però també per la situació d'angoixa i d'estrès que ha suposat. I sobretot en els adolescents és una dada que cada vegada estan assenyalant més, no? La mala alimentació com un factor també a tenir en compte, perquè sí que s'ha vist que hi ha un percentatge important que sí que els ha afectat especialment per aquesta situació d'angoixa i d'ansietat. I bueno, aquí hi ha una dificultat a treballar en el futur. També l'afectació a la salut mental. Fa poc sentia una professional que parlava de que no sabia si seria la quarta, la cinquena o la sisena ola, però que seria la de la salut mental. Cada vegada més ens sentim parlar de quina afectació ha tingut en els infants i en els adolescents, especialment ara recentment estan sortint notícies. Fa uns dies Sant Joan de Déu parlava d'un increment de l'afectació en la salut mental dels adolescents, un increment en la problemàtica de salut mental. L'alta exposició a les pantalles, que d'alguna manera la situació els ha abocat a accedir al sistema educatiu a través de les pantalles, i les pantalles també com un element d'oci i de lleure, que també s'ha vist molt limitat i que això, tenint en compte que estem parlant d'infància, és molt important, no? La pèrdua d'aquests espais de jocs, d'interrelació amb els iguals, com això s'ha transformat, de quina manera les famílies han pogut oferir aquests espais, de quina manera el context i la societat hem pogut oferir i cobrir aquestes necessitats. Segurament han estat una de les pitjors cobertes, podríem dir. I és una molt important, i nosaltres des de la comissió és un tema que hem discutit i hem fet sempre li hem donat molt pes, perquè pensem que el lleure i l'oci és un aspecte que a vegades no es considera tan important, tan imprescindible, i es deixa com en segon terme, però pensem que si estem parlant d'infància i adolescència,
té un pes molt específic i té un pes molt necessari pel desenvolupament dels nens. I pensem que és important també aquesta reflexió i aquesta aposta de cara a un futur. Segurament ens deixem moltes situacions per les que han passat els infants i els adolescents, però aquí volíem mostrar algunes de les dades amb les quals, i algunes de les reflexions a les quals nosaltres hi havíem arribat. Bé, si pensem en les famílies, no? Com ha afectat aquesta situació de pandèmia a les famílies, especialment a aquelles famílies que ja tenien una situació de vulnerabilitat, doncs segurament l'impacte econòmic que ha tingut la pèrdua de feina de moltes persones, els canvis que ha comportat, ja no la pèrdua, sinó doncs, els ERTOs, la inestabilitat, el sistema o les feines no regularitzades, doncs tot aquest sector econòmic que ha patit molt les conseqüències d'aquesta pandèmia, segurament en les famílies ha comportat una major situació de vulnerabilitat i econòmica, no? I això ho hem vist i ho vam veure molt al principi, també en moltes imatges de l'increment de les ajudes del Banc d'Aliments, Càritas també contínuament també ha anat fent els seus informes i alertant totes les entitats del tercer sector, que treballen en aquest àmbit, han alertat d'aquestes circumstàncies, que també és un fet com bastant important que té una afectació en les famílies i en la infància. No? Pensem també en els habitatges, pensem en l'entorn físic, en les pèrdues que hi ha hagut en aquest entorn, en què vol dir haver estat confinat en un habitatge de 40 metres quadrats, què vol dir haver estat confinat en un habitatge en el que, per exemple, hi ha famílies que han pogut compartir pis, que també ens hem trobat en moltes ocasions, no? Com han viscut aquestes famílies, com han viscut aquests nens aquell període de confinament. Què ha suposat per les famílies monoparentals tota aquesta crisi? Quins efectes? Sobrecàrrega segurament en l'atenció, unes dificultats d'una xarxa de suport que també estava limitada per la situació i per les condicions. Com ha afectat aquest estrès i aquesta sobrecàrrega? Segurament hi ha hagut moltes situacions de violència que s'han incrementat, molta més hostilitat en algunes famílies, molta més tensió, que ha tingut també un impacte molt directe en la infància. Ha estat un repte i ha suposat un repte per les competències parentals, com els progenitors han hagut de fer de pares en una situació en la que ells mateixos estaven sense saber massa bé què passaria, preocupats per tota la situació, preocupats per les feines, preocupats per tot això que hem anat assenyalant. No? Doncs, com hem fet de pares, com s'ha fet de pares durant aquesta etapa? No? Quina afectació hi ha hagut? Pensem que és un aspecte important i que és un aspecte que des del treball social potser aquí hem de fer èmfasi en com s'ha acompanyat a les famílies en la seva parentalitat i en el seu exercici parental en una situació tan complicada i tan complexa. També assenyalar les diferències que hi ha hagut en l'entorn rural i urbà. Aquí gairebé tots estem ara en aquests moments en un entorn urbà. Però si hi ha algú que ens està escoltant que pertany a un entorn rural, segurament la vivència que pot haver tingut i l'impacte i com s'ha viscut en aquests entorns és molt diferent, perquè les possibilitats que dona l'entorn poden ser molt diferents i poden condicionar també les respostes. Però, tot i això, tot i aquests dèficits, tot i aquestes dificultats, tot i aquesta complexitat, aquesta pandèmia també ha tingut un efecte positiu i també ha tingut una oportunitat. I tots hem vist i recordem imatges del confinament, de totes les coses que es podien fer i com va proliferar una quantitat d'informació sobre activitats de lleure per fer en família,
sobre, bueno, les de cuina van ser com molt estrelles, les esportives, per la necessitat que parlàvem abans també, no? De la pràctica i la importància que té la pràctica d'un esport i el moviment, no? I pensem en nens encara més. També ha suposat una oportunitat per a algunes famílies. Segurament per nosaltres, si fem aquesta reflexió d'aquest espai, podem pensar en moments que han estat positius. Hi ha famílies que ho diuen. Jo justament aquest matí ja tenia un pare que ell explicava que per ell ha estat un canvi molt important aquesta pandèmia, perquè li ha ajudat a reflexionar sobre la seva vida i sobre com estava fent de pare fins ara, fins aquest moment. I realment hi ha famílies que per elles ha suposat un canvi en positiu. També per nosaltres, com a professionals, segurament. Però si pensem en infants... concretament, i aquí sí que volíem donar un espai als infants que tutelats, als infants que han estat en centres o en famílies d'acollida. Què els hi ha passat durant aquesta pandèmia? Què els hi va passar durant la primera etapa de confinament? I com els ha afectat i els està afectant? Doncs ens trobem inicialment la pèrdua del contacte amb les famílies d'origen. Infants que estaven en centre des de feia molt de temps, que podien tenir visites amb la seva família, infants que acabaven d'entrar en un centre, l'impacte que té l'entrada en un centre, doncs li podem sumar aquesta pèrdua inicial del contacte amb les famílies, com després aquest contacte s'ha transformat, com s'ha pogut recuperar, com s'ha treballat, com s'ha acompanyat. És un fet molt important per ells. Les sortides, que vol dir estar convivint en un centre, doncs per ells és ben important el poder sortir i la relació amb l'exterior. Doncs aquest aspecte també m'ha quedat molt afectat, i també en els centres, i si algú treballa en l'àmbit de protecció de menors, coneixerà de primera mà totes les alternatives que els educadors i els treballadors dels centres van pensar i van intentar desenvolupar per intentar, d'alguna manera, reduir l'impacte al mínim possible. També de cara a les famílies, tots els processos de treball, d'acompanyament, de millora, es van veure afectats, es van veure aturats. En aquest col·lectiu té un pes molt, molt important, perquè són famílies que estan patint segurament molt per la separació amb el seu fill. Doncs tots aquests processos durant un temps es van quedar aturats i s'han anat recuperant, però aquest temps és un temps perdut. Hi ha moltes famílies que diuen aquest temps jo no el recuperaré mai, no? Aquest temps perdut, doncs no el recuperaran. Haurem de veure com d'alguna manera podem reconduir aquestes situacions i com es treballen. Pels nens, l'angoixa i la preocupació que els hi pot suposar també la incertesa. Pensem en els nens, una de les qüestions també més generals és la informació. En les primeres etapes, en els primers mesos de la pandèmia, la quantitat d'informació diària que se'ns abocava, i com aquesta informació no ha estat pensada en cap moment per nens. No sé si algú ho va veure, recordeu, en l'espai del canal infantil que tenim aquí, el Super 3, a l'Infocar, sí que és un... va fer una gran labor, i jo pensem que és un espai, és una experiència com per poder recuperar. Aquí també es va fer, el president de la Generalitat en el seu moment va tenir un espai concret en aquell programa, recuperant una mica l'experiència que s'havia vist en altres països de nòrdic, que també s'havia fet, no? com la informació sempre s'ha donat i com sempre s'ha fet des d'una perspectiva d'adult i mai s'ha ajustat i s'ha adaptat als nens. I això és molt bàsic i d'alguna manera és un exemple de la visió que tenim en la societat i com fem moltes coses la nostra societat des d'aquesta visió més adulta, no? Sense considerar massa i específicament la visió dels nens. I això és una crítica que ens fan també, en aquest sentit, el Consell Nacional d'Infància i Adolescència de Catalunya
va fer un comunicat també d'alguna manera reclamant el seu espai i reclamant que se'ls considerés i que se'ls considerés en les decisions, que pensem que és una de les qüestions que ha patit més i que no hem pogut veure gaire durant aquesta etapa de pandèmia. Quin impacte pensem que ha tingut en el treball social? Doncs podríem començar primerament per totes les emocions que ens va generar en un primer moment, a nosaltres com a professionals, però com a persones també. La incertesa, la por, la vulnerabilitat, la impotència davant de les situacions que estàvem veient, davant del no saber què passaria, d'un primer confinament que va ser durant unes setmanes, com això s'ha anat allargant, la incertesa de no saber quan s'acabarà, la incertesa de retornar a vegades al lloc de feina, tots els canvis que això s'ha hagut de fer en les organitzacions. Les directrius, les normatives, ja no només les que teníem a nivell general, sinó les específiques de cada organització, l'agilitat per fer aquest reajustament de què és el que necessitem, com continuarem treballant a partir d'ara, què farem, podré fer presencial, atenció presencial, no la podré fer, tindré mitjans per poder parlar amb les famílies, trucaré, estem trucant des dels nostres telèfons, estem fent servir els nostres ordinadors, hem de tornar a la feina, quines mesures de protecció tindrem. La por és molt legítima i segurament molts de nosaltres hem tingut moments de por davant la situació de què valoro més, què valoro la meva protecció personal, l'exercici de la meva feina que m'exposa perquè estem contínuament en contacte amb persones i això segurament ens exposa més al risc de contagi. Se'ns va declarar professionals essencials i no sempre això va acompanyat de totes les mesures que podríem pensar que serien necessàries. També hem de pensar i hem de tenir en compte l'impacte que ens ha generat i com a crítica també a l'excessiva burocratització de molts processos i que no ens ha facilitat la feina i que ha dificultat l'agilitat en l'acompanyament a les famílies i en l'acompanyament i en la gestió de moltes de les demandes que ens estaven fent, no? I la dificultat de poder respondre-les. Ja no pensem en altres àmbits com en l'àmbit laboral i tot el que va passar, que també va tenir un impacte especialment en les professionals d'atenció primària, tota la qüestió de cobrir necessitats econòmiques de totes les persones que van trigar tants mesos a cobrar quan havien decretat els ERTO. Doncs això, aquesta burocratització, aquesta dificultat especialment de l'administració per ser àgil, perquè sí que s'ha vist la diferència a vegades entre l'administració i les entitats i les organitzacions del tercer sector que potser han estat més àgils en les respostes i més àgils en la readaptació i en les noves mesures, no? Però tot i això, també hi ha hagut una capacitat d'adaptació i d'innovació. I pensem que això és un efecte i és una conseqüència amb la que ens hem de quedar. I és una conseqüència que potser l'haurem de potenciar molt més de cara al futur. I concretament en el que és en el nostre dia a dia com a treballadors socials, hem hagut de canviar com estàvem intervenint fins ara. Hem hagut de readaptar-nos d'avui per demà a com atenem, abans ho deien, com atenem, com acompanyem a les famílies, com acompanyem als infants, sobretot en els serveis, concretament, que treballen amb la infància més directa. Com hem passat d'aquesta atenció presencial a l'atenció telemàtica? Segurament, si fa 2 anys ens haguessin dit que faríem entrevistes online, que faríem acompanyament telefònic, que no veuríem a una nena o una família en 3 mesos, o 3 mesos o en 6 mesos, ens haguessin posat les mans al cap. Avui en dia ho hem fet, ho estem fent, i segurament haurem de revisar el que hem fet i com l'hem fet, però segurament s'han fet moltes coses molt ben fetes i les famílies això ho agraeixen.
Jo treballo en un servei vinculat a justícia i atenem famílies que estan vinculades a procediments judicials. El que explica de la relació que tenen amb diferents serveis és que quant d'important ha estat aquest suport, moltes vegades, ni que sigui telefònic, aquestes trucades, no? I aquestes converses, i com hem passat a vegades de l'atenció social, podríem dir, més clàssica, més com la veníem fent fins ara, a una atenció més humana o més humanística, perquè és el que la situació ens ha portat, és el que necessitàvem potser tots. També és important, jo crec que molt destacar, el suport que entre professionals ens hem donat, perquè tots estàvem en la mateixa situació. Ens enteníem perfectament quan ens estàvem donant els nostres telèfons personals. Ho enteníem perfectament, sabien el que significava quan estàvem trucant o quan estàvem trucant i hi havia múltiples interrupcions perquè estàvem a casa i nosaltres també tenim una família i no sempre podem tenir un espai de tranquil·litat per poder fer la feina. Com ha canviat i com s'ha transformat la relació d'ajut i de suport? Jo penso que aquest és un tema molt important que haurem de continuar treballant i profunditzant. I com ens hem adaptat i com la creativitat ha estat un valor molt important i a l'alça en l'atenció amb les famílies i amb l'atenció als nens i com ens han posat aquest repte, que jo crec que és un dels reptes de futur que tenim. I dins dels reptes de futur, pensem i valorem que la solidaritat, però entesa des d'un concepte molt més ampli, i la cohesió social són valors que d'alguna manera hem d'intentar, que han estat molt presents durant aquest any, però que hem d'intentar continuar treballant i que hem d'intentar promocionar. La solidaritat i la cohesió social són eines que en qualsevol situació d'emergència són molt importants per treballar i recuperar i que la societat i els afectats es puguin recuperar. I aquesta situació d'emergència que hem viscut pensem que ho requereix. Hem de veure aquestes noves formes d'intervenció que dèiem, la relació d'ajut, com s'ha transformat, com ara fem entrevistes amb mascareta, com hem perdut una part de la comunicació no verbal tan important per nosaltres i per la interacció. Com l'hem perdut? Com ens afecta? Doncs poder ens queda molt de temps, molt temps per aprofundir i per veure aquestes noves formes d'intervenció, quina afectació tenen, com les podem millorar. Avaluar totes aquestes experiències que s'han fet, perquè han sortit experiències molt, molt maques i abans dèiem molt creatives i potser sí que val la pena avaluar-les i veure com es poden continuar, veure en què ens hem equivocat també i segurament això ens facilitarà poder millorar-les. L'augment de la participació dels infants, aquí pensem que és cabdal. Abans dèiem la importància de que puguin decidir, de que puguin opinar, de que se'ls tingui en compte, però des de la seva participació, no des de la nostra visió com a adults. Això és bàsic. I ja fa molt de temps, i fa anys, és una premissa que està molt present en molts discursos de tot tipus, de professionals, de discursos més de caire polític, però ho hem de portar a l'acció. Això s'ha de portar a l'acció. Insistim, per nosaltres és important les mesures que reactivin i garanteixin el lleure com un espai educatiu i com un espai que d'alguna manera pugui afavorir la igualtat d'oportunitats als infants i adolescents. I, evidentment, la part més reivindicativa, la part més de lluita que acompanya la nostra professió, que hem de continuar treballant per millorar i perquè les polítiques socials de protecció i de participació de la infància i de l'adolescència es reforcin, perquè hi hagi realment un sistema de protecció social més ajustat a les necessitats i a les característiques i a les conseqüències que hem patit i que tenim en aquests moments. I jo voldria acabar amb una frase de Sirúrnik, perquè crec que la resiliència és un dels valors que, bueno,
que tothom segurament ens hem, tots els professionals que treballem en el sector social, ens hem recordat i hem posat en pràctica i necessitem posar molt en pràctica i necessitem potenciar molt més a partir d'ara. I res, volia fer aquesta petita aproximació, aquestes petites reflexions. Com us deia al principi, segurament hi ha moltes més coses, però són els punts que per nosaltres com a comissió han estat importants i que volíem doncs, novament agrair l'oportunitat de compartir-los a tots vosaltres i que a partir de en el moment del debat, de l'espai del debat, segur que sortiran moltes més coses i serà força interessant i esperem que hagi donat peu a la reflexió i que estigui doncs, en algun aspecte que us hagi suscitat curiositat o que esteu d'acord o desacord també. Moltes gràcies, Mati, per la teva presentació. Molt encertada aquesta cita de Cidrulnik, perquè realment és així, només comprenent podem continuar avançant. Sí, sí. Doncs, si us sembla, continuem amb el plantejament que havíem dit al principi. Ara intervendrà l'Anna López. I llavors ja després de la seva intervenció doncs ja obrim aquest torn de paraules. Doncs endavant, Anna. Va, d'acord. Moltes gràcies, Helena, per l'oportunitat també d'estar aquí com a facultat i també com a CDIA poder explicar el que va ser la nostra experiència més concreta. I moltes gràcies també, Mati, perquè m'ha agradat molt escoltar-te, perquè crec que estarem en molta sintonia. L'únic que jo aniré a la part doncs, a rescatar l'experiència concreta del CDIA. Comparteixo pantalla, d'acord? Bé, doncs us explicaré el que va ser doncs, l'adaptació d'un CDIAP en concret, en què jo treballo ja fa un temps, al CDIAP de Sant Cugat. Bueno, doncs totes aquestes afectacions. Val? Us explicaré una mica el context del CDIA perquè no el conegui i les conseqüències a partir d'uns eixos que són els nens, la família, la xarxa i els professionals i la pròpia dinàmica de centre. I finalment les oportunitats i les amenaces. Bueno, una mica per poder centrar-nos, no? A partir d'una reflexió en concret, doncs, proposava aquesta cita del grup d'atenció precoç, doncs, que ens explica, no? Que el desenvolupament infantil és un procés dinàmic, sumament complex, que se sustenta en una evolució biològica, psicològica i social i que els primers anys de vida constitueixen una etapa especialment crítica de l'existència. Per què volia fer aquesta proposta de reflexió? Doncs perquè una mica amb la línia de la Mati, no? si tant ha afectat a la infància i a l'adolescència, pensem, no? Que del 0 als 3 anys i del 0 als 6 anys doncs és una etapa especialment crítica. I per tant, aquesta experiència que encara no sabem quin abast tindrà, no? I que encara s'hauran de fer molts estudis i que estarem temps reflexionant sobre totes aquestes conseqüències, doncs en aquesta etapa de la primera infància pensem que ha sigut especialment rellevant. Pels qui no ho sapigueu, definim atenció precoç com un conjunt d'intervencions adreçades a la població infantil de 0 a 6 a la família i al seu entorn, val? Que tenen com a objectiu donar resposta el més aviat possible a les necessitats transitòries o permanents que presenten els nens amb un trastorn de desenvolupament o risc de patir-ne. Sempre contemplem la globalitat del nen, i sempre mirem des d'una òptica inter o transdisciplinària. A mi m'agrada molt parlar de transdisciplinarietat com aquell creixement comú i compartit que es fa entre tots els professionals. O sigui, jo em nutreixo de l'altra experiència, no? I de l'altra mirada i construïm conjuntament un saber comú. Que sapigueu doncs, que la xarxa actual del territori català la formen 86 CDIAPs, vale? Que som un servei especialitzat dins la cartera de serveis socials i que té un caràcter universal i gratuït. Quina és la nostra població destinatària? Doncs els infants que en condicions normals no necessitarien aquesta atenció, però el medi familiar i social en què viuen poden fer-la necessària. No? Jo, com a treballadora social del CDIAP, sobretot treballo amb aquest tipus de nen i família, amb nens que no tenen un trastorn d'entrada, però que el seu context pot doncs desafavorir que puguin tenir un desenvolupament integral i harmònic en totes les àrees del desenvolupament.
o infants que necessiten una estimulació o que et presenten malformacions evidents i bueno, es prioritza l'atenció als infants de menys de 3 anys. En concret, per posar-vos ara també en context del que vam fer en l'època de pandèmia al DAPSI Sant Cugat, doncs, comentar-vos doncs, que som una cooperativa de treball associat, no? Cooperativa de professionals, constituïda el 1988, que en primer moment donava atenció a les poblacions de Rubí, Castellbisbal, Cerdanyola, Ripollet, Montcada i Sant Cugat, però que el 2006, degut al creixement poblacional, a les característiques diferents i al suport de les diferents ciutats, ens constituïm el 2006 com a cooperativa d'APSI Sant Cugat i se separen les quatre cooperatives. Que, òbviament, fem el nostre servei perquè tenim un concert amb la Generalitat per poder desenvolupar l'atenció precoç, que som 14 professionals i que aquest any 2020 vam atendre 556 nens, que això significa el 8,85% de la població de 0 a 6 anys de Sant Cugat. Bueno, com tothom sap, el 13 de març del 2020, doncs els infants al TDIAP de Sant Cugat també van deixar de rebre la seva atenció presencial. Penseu doncs, que difícil va ser, no? Per, bueno, una mica en la línia del que plantejava al principi, no? Per l'etapa evolutiva que aquests nens tenen, doncs, que difícil comprendre aquesta situació, que difícil deixar de veure els amics, que difícil deixar de veure els avis, que difícil tenir doncs, uns hàbits com els que portaven, no? Per un nen o per una nena d'aquesta edat, realment és difícil comprendre la situació i molt difícil també contenir a les famílies, no? És una etapa que ja sabem, no? Que és una etapa de construcció dels vincles i de les relacions i, bueno, sí que una mica, en línia que també ha apuntat la Mati, doncs una mica la nostra postura és que des del principi una de les característiques d'aquesta crisi sanitària i social va ser l'adultocentrisme, no? No sé si recordeu, a mode d'exemple, quan hi havia les franges horàries, es van determinar per edats franges, d'acord? Ho recordem, no? La franja horària que abarcava els nens de 0 a 3 anys era, si no recordo malament, era cap a la 1 del migdia, de 1 a 3. Ja havia vingut la calor. Aquella hora sabem que els nens tan petits estan dinant, estan fent la dinar i estan fent la migdiada. O sigui, era... Bueno, és que jo me'n recordo que ho vam comentar l'equip, o sigui, qui ha pensat això? Vull dir, no poden sortir de casa i poden de 2 a 3 de la tarda. Bueno, tot això, no? Que bueno, ens vam haver d'adaptar a moltes qüestions que a vegades ens van plantejar doncs, molta crítica perquè, bueno, perquè pensàvem doncs, que no hi havia molta adequació a la infància, que declaríssim, però a la petita infància, doncs tampoc. Dificultats de conciliació laboral, no? Doncs el que plantejàvem a l'inici d'aquest webinar, o sigui, contenir un nen petit, tenir un nen a casa quan estàs treballant de 2, de 3 anys, és molt, molt complicat, no? Bueno, i què vam fer? Doncs vam fer el que vam poder, segurament vam fer coses bé i coses que haurem de revisar. Jo, així, a mode d'exemple, doncs una de les coses que vam trobar-nos va ser el segon o tercer dia, famílies que ens trucaven molt angoixades, famílies que tenen nens dins l'espectre autista i nens que, amb afectacions conductuals greus, que realment pensàvem és que no podran sostenir. Llavors vam trucar, bueno, jo mateixa en aquest cas, com a treballadora social, als Mossos d'Esquadra, tot això abans de que sortissin els fulls d'autoresponsabilitat i tal, i els hi vam doncs, demanar que una miqueta de sentit comú i vam emetre uns fulls, bueno, doncs, sense posar diagnòstic ni res, però sí doncs, que si els Mossos paraven a famílies amb aquests nens, no? Uns nens que nosaltres consideràvem que sabíem que les famílies ho estaven passant molt malament, que poguessin sortir al carrer doncs, almenys 10 minuts, un quart d'hora. Tot això va suscitar molta... Després es van emetre, no sé si us recordareu, bueno, es van començar com a distribuir unes pulseres blaves, però l'Associació Catalana d'Atenció Precoç, de la qual forma per al TDIAP, com la resta de TDIAPs o la majoria d'ells, va emetre un comunicat en el que exposava doncs, que això era una vulneració del dret de la intimitat i de la confidencialitat de les famílies, que com s'anaven a assenyalar els nens per colors i diagnòstics, no? Absolutament d'acord amb això.
Bueno, nosaltres tenim és un equip de fisioterapeutes, de psicòlegs, logopedes, la neuropediatra i la figura del treball social. Doncs penseu, per exemple, que els nens atesos per fisioteràpia que venen a les seves sessions on la fisioterapeuta estimula el moviment, els canvis posturals i acompanya la família a adquirir també doncs, aquests exercicis d'estimulació, tot això es va veure alteradíssim. I el que fèiem, com ja he dit, fèiem el que podíem, doncs les famílies enviaven a les fisioterapeutes vídeos fent exercicis i les fisioterapeutes doncs, els hi retornaven vídeos amb ninos o, bueno, o material per poder doncs, seguir realitzant les activitats d'estimulació d'aquesta manera a través del pare o la mare, evidentment. Bueno, i el mateix, no? Estem parlant d'etapa 0-6, per tant, els nens que reben l'atenció psicològica ambulatòria al CDIA o logopèdica, doncs, bueno, els zooms eren molt complicats perquè, bueno, doncs els nens davant d'una pantalla, afortunadament tan petits, encara doncs, bueno, alguns es mouen molt, no poden mantenir l'atenció, llavors, bueno, al final es feia també una feina, sobretot, molt sostinguda amb els pares, eh? Per això parlem de zooms que a vegades van ser difícils, una mica. Doncs. Mati, si veus, jo també he rescatat aquesta fotografia perquè crec que a les dues ens ha com transmès una mica aquesta cosa, no, de la infància oblidada. Què vam fer també? Doncs la tercera o quarta setmana de confinament ens vam plantejar oferir un programa de prevenció a qualsevol família que tingués un infant de 0 a 6 a Sant Cugat, amb el suport de l'Ajuntament que ens va ajudar a la divulgació del mateix, on qualsevol família atesa o no al CDIAP ens podia trucar i ens podia doncs, explicar si ens podia trucar o i explicar si tenia doncs, dificultats, si tenia dubtes, si veia alteracions en el comportament o en l'emocionalitat dels seus fills, ens podia consultar, bàsicament. En aquest programa vam participar l'equip de psicòlogues i jo mateixa, i llavors el que fèiem és un cop a la setmana estàvem com de guàrdia i la família trucava i doncs la tenies i l'escoltaves i la contenies i l'acompanyaves. Ens costa encara determinar quin número de famílies vam atendre en aquella etapa. Penseu que això era a més de les famílies que ja teníem. O sigui, nosaltres implantem aquest programa i ens truquen les famílies i nosaltres doncs, les atenem. Ens costa, com us dic, recollir les dades d'aquest programa perquè nosaltres no ho enregistràvem de cap manera, perquè no eren usuaris nostres, només fèiem, però determinem que serien sobre 50 les famílies que vam atendre. Us explicaria, recordo sobretot el cas d'una noia que estava passant el Covid amb un nen sola, ella. Ella hi ha d'una habitació per por de contagi al seu fill i, bueno, clar, relatava coses esperpèntiques de sortir, desinfectar, no poder donar ell el menjar al seu fill, posar-li un plat a sobre taula i tornar-se a l'habitació. Bueno, era una situació realment molt, molt difícil. Com s'ha recollit també anteriorment, doncs, en els casos que també, clar, en el CDIA en tenim, no només de nens amb afectacions de conducta o dintre l'espectre autista, sinó, clar, moltes situacions de vulnerabilitat social que s'han agreujat, no? La importància, no?, que ens ha produït aquesta pandèmia com a reflexió de lo important que és tenir una llar, un lloc, i sobretot pels nens i pels nens petits. Tenim moltes famílies vivint en habitacions que també ens trucaven, bueno, com posar límits, com contenir un nen, si és que el renyo o li posa un límit, llavors bueno, es contrariarà, es frustrarà, llavors em poden fer fora del pis perquè el nen, si s'enfada, serà un problema per la convivència. Tot això es va agreujar, no? Tot això que ja existeix i que ja es va agreujar, no? Penseu també doncs, que hi ha moltes famílies que les relacions amb la xarxa, no?, amb la mestra, amb la infermera pediàtrica, són molt importants i significatives i formen part de la seva vida, no? Per al propi nen i per a la pròpia família, i tot això doncs, es va alterar. Vam fer doncs, el que vam poder també amb el treball en xarxa perquè les famílies ens sentissin i ens sabessin a prop. Llavors, doncs, fèiem molt acompanyament de manera coordinada, no? Jo amb serveis socials parlàvem i amb això que també deia la Mati, no?
telèfon personal, tu els trucaràs dilluns, jo els trucaré dimecres i així anem, ens repartíem una mica un seguiment virtual que quasi sempre es traduïa en seguiment telefònic. Com també s'han començat ja a emetre alguns informes i algunes dades, ha augmentat la violència, va augmentar molt, i les situacions de vulnerabilitat. També vam tenir casos de complicacions en les custòdies compartides, no? En si ens seguim repartint, no ens seguim repartint, bueno, i després doncs, persones que podien fer el teletreball, persones que no el podien fer, i llavors també això va alterar dinàmiques familiars en casos de separacions. Vam tornar a la presencialitat el 22 de juny. Vam haver de preparar moltíssim el servei, desinfectar-lo. Al principi les mesures eren, bueno, ara una mica amb la trajectòria de temps veig que ens hem anat relaxant en algunes coses, bueno, que ens hem pogut anar relaxant en algunes coses, però al principi doncs, bueno, havíem de desinfectar cada, no sé si no recordo, 2 hores, 3 hores, bueno, hi havia totes unes mesures, no? Què ens va passar també? Doncs que vam començar, com sabeu, a anar amb mascareta. Llavors, una mica, doncs, això va suscitar grans debats ètics. Jo parlaria de debats ètics. Com una persona logopeda pot ensenyar a parlar a un nen de 3 anys amb mascareta? Perquè no portem les mascaretes transparents, perquè no estan autoritzades. No em sé el decret, ho sou franca, però no les podem portar. I llavors nosaltres, bueno, portem les FP2, que són les que per decret la Generalitat ens bueno, doncs clar, les fisioterapeutes van tornar a atendre els bebès amb EPIs, no? Bueno, al principi tot era, doncs, el missatge implícit, no? Que nosaltres, que treballem molt des del vincle, la relació terapèutica fonamentada en el vincle, no? El vincle amb el terapeuta, al final el missatge de la distància, la mascareta és jo sóc perillós, tu ets perillós, o pot ser potencialment perillós. Llavors, tot això ens va... Vam tenir grans debats molt interessants i no sempre fàcils, no? De com tornar en aquesta realitat. Personal que tenim a domicili, no? Perquè algunes fisios atenen nens tan greus que havien d'anar a domicili, doncs van tornar a anar a partir del 22 de juny, però bueno, amb molta mesura. Vam tenir personal d'excedència i encara tenim personal que professionals de l'equip han dit jo així no vull treballar, no puc treballar i bueno, molt lícitament s'ha pogut fer una excedència. Les famílies doncs, han d'esperar fora. Ara ja tornem, no? A poder incorporar-les, però al principi els dos pares no podien venir junts, les famílies no podien coincidir a sala d'espera, tota aquella dinàmica de centre es va veure molt alterada. Els horaris havien de ser escalonats, l'atenció terapèutica va haver de fer tota una organització d'equip per no coincidir molts professionals i encara ara doncs, combinem el teletreball i la presencialitat i les nostres reunions doncs, són virtuals. Bueno, oportunitats i amenaces. Sí que hem configurat ara un treball en xarxa que, des del meu punt de vista, és més efectiu. Nosaltres, el CDIAP, ens reunim serveis socials, l'escola, moltes vegades som un munt de professionals, pediatria, a vegades si hi ha una tita leaia, són reunions que ara es poden fer de manera més àgil i és més fàcil trobar doncs, un espai a l'agenda, és més fàcil. La resiliència, el que ha acabat la Mati amb aquesta exposició seva, doncs la rescato. Hem après molt, pensem que els nens són més resilients que ningú perquè s'han adaptat com els que més a aquesta situació. Sí que us he de dir doncs, que també hem vist agreujats símptomes. Que pensem que és una oportunitat per rescatar, superar els estigmes de què és la salut mental. La salut mental afecta des de petit i ens pot afectar a tothom i és un moment de poder trencar aquest estigma. No? Si no estem bé, si la situació no acompanya, doncs superar tota aquesta qüestió sobre la salut mental i entendre que la salut mental doncs, afecta des de petit. Ara tenim moltíssima feina perquè, entre altres coses, pensem que tot aquell espai, aquell temps que les escoles van estar tancades i els nens van anar poc al pediatre, tenint en compte que les escoles bressol, les escoles i els pediatres són uns dels principals agents derivadors, doncs
tota aquella època que no s'anava, bueno, doncs que tot es va com alterar, ara ens ha vingut tot aquell remanent, diguéssim, de totes aquelles derivacions que no es van poder fer o perquè no es van observar nens, perquè els nens no anaven a l'escola. També una mica el tema de la cohesió social, la globalitat, l'empatia, no? Tots hem d'estar bé per estar bé. Jo crec que això podrà ser un valor a construir i tant de bo mantenir a la llarga. I sí que us haig de dir que també tenim famílies, perquè la veritat és que potser aquesta exposició té un punt negatiu, però us haig de transmetre la realitat del que hem viscut des del nostre servei, però sí que tenim famílies que expliquen i refereixen que han gaudit d'un temps de joc compartit, que han tingut més temps per estar amb els seus fills, algunes també bueno, i que aquell trencament, no, de la rutina i de la pressa va poder significar una oportunitat per a la història familiar. Finalment, us presento un informe que es va realitzar des de la Unió Catalana de Centres d'Atenció Precoç i l'Associació Catalana d'Atenció Precoç a diferents CDIAPs del territori català el juliol del 2020 a famílies, per veure quina havia sigut l'experiència de famílies de nens 0-6 atesos al CDIAP. Expliquen que el que més es va utilitzar com per seguir comunicant i realitzant l'activitat terapèutica va ser el telèfon, seguit de videotrucades, correus electrònics o en aquest cas cap, i que majoritàriament observen, d'una mostra de 5.256 nens, regressions en el comportament emocional i en els que serien els hàbits de la son i l'alimentació. Sobretot en aquests. Que consideren, i realment ens hem, bueno, a la frase, no, que últimament circula, hi ha coses que han vingut per quedar-se, doncs és una oportunitat, per exemple, i seguim funcionant i realitzant la nostra tasca de la següent manera, que és poder fer les devolutives dels diagnòstics i les reunions amb pares de manera virtual. Això facilita que puguin estar els dos pares, que puguin... Nosaltres teníem, doncs, dificultats, no? Quan hem de fer un procés diagnòstic i fem una valoració diagnòstica i s'ha de realitzar l'entrevista de devolució als pares exposant, doncs, la impressió diagnòstica, això ara habitualment ho fem de manera virtual i la veritat és que és un aspecte positiu. I finalment, moltes famílies referien això, recordeu que és del juliol d'aquest passat any, referien, i encara ens en trobem, moltes famílies que han deixat de venir, tenen molta por de venir, cada vegada menys, us haig de dir, però tenim seguiments, jo faig seguiments a famílies que tenen nens que fa mesos que no surten de casa perquè tenen molta por. I res, moltíssimes gràcies per la vostra escolta i qualsevol dubte, doncs, o suggeriment, estic aquí. Moltes gràcies, Anna, a tu per aquesta exposició, que crec que complementa perfectament l'exposició que ens ha fet primer la Mati, donant aquesta visió més global, no?, del que ha significat la pandèmia a nivell d'infants, d'adolescents, a nivell després dels professionals, també fent referència, Mati, a aquest informe tan important, a aquest estudi de la Fundació Galatea. I tu ja, Anna, aterrant, concretant, no?, en un... que crec que ens has ajudat, vamos, a mi moltíssim, a situar-te en un servei concret, com és el cas del CDIAP, no? que una de les que ens està escoltant preguntava què era el CDIAP i jo ja li he explicat en el xat, en un servei concret, no?, en què ateneu la petita infància, en què justament tot aquest aspecte de la comunicació no verbal, que també ha fet referència a la Mati, no?, del contacte del tu a tu, doncs ha quedat totalment estroncat. O sigui que... doncs us felicito a les dues perquè doncs es complementa molt bé l'exposició que heu fet. I ara sí, doncs jo crec que podem obrir el torn de paraula. Sempre costa, Helena. Jo, com us he explicat abans, podeu enviar-nos un xat, podeu aixecar la mà, que és molt fàcil, us activem a l'àudio, ja que ens heu sentit, bueno, sobretot a les ponents, que els agraeixo molt la seva participació, ha sigut super interessant. Doncs res, que podeu aixecar la mà i us sentirem les preguntes que vulgueu fer, les inquietuds, la vostra opinió, quina ha sigut la vostra experiència, a quines situacions us heu trobat i com les heu resolt, quines eines feu servir,
què us agradaria millorar, què en podeu treure d'aquesta sessió que us hem preparat avui, quines preguntes podeu tenir, i així ens obrim una miqueta doncs, aquest torn de paraules, que sempre dic que costa d'arrencar, però que espero que encara que siguem poquets, doncs que puguem compartir qualsevol dubte o consulta que tingueu. Si no, Helena, segur que tu tens algun dubte o alguna consulta. Jo, moltes. Pues venga. Moltes preguntes, però deixo un momentet, aviam si algú... Mentre que s'ho pensa la gent, vinga, llenço jo una pregunta. Mati, tu ens has comentat doncs, que es va fer una enquesta a finals del 2020, al novembre, em sembla, no? Respecte a que malgrat tot el malestar, no? Tot el que havia suposat la situació de pandèmia, doncs, la gran majoria de treballadores socials reafirmaven i continuaven. Ara faig un pont amb la Anna. Anna, encara que potser no heu fet vosaltres una enquesta, no? Però el sentiment a nivell d'equip, no? Que has comentat abans que sou un equip de 14 professionals, m'imagino, de molt cansament, m'imagino, de molt de desgast, però suposo també la sensació de poder continuar estant atenent a les famílies, també molta satisfacció, m'imagino, no? aquest nivell, de poder ajudar a posar un granet de sorra en la qualitat de vida, no? de les famílies que teniu. I bueno, a mi m'ha agradat molt la dada que comentava la Mati, no? que és com una dada molt esperançadora, no? que tot i la dificultat i tot i que doncs, ho hem passat malament i també tenim les nostres famílies i també estàvem angoixats. I, doncs em sembla que parlaves d'uns 70 i tants 76. que afirmaven, doncs em sento absolutament identificada amb això, no? Sí, jo he sentit orgull de l'equip que formem i de l'atenció que hem donat a la població infantil. Sí, sí. Però, clar, ha hagut de tot, eh? Ara ho estem dient aquí ja a les 7 de la tarda d'uns mesos després. Però... Sí, sí. Hi ha hagut segurament moments molt, molt durs i sobretot la gent que esteu més a primera línia, segur, però penso que és una qüestió de una mostra de la nostra responsabilitat i del nostre compromís cap a l'atenció que fem, cap a les persones que atenem i cap a la nostra professió també, no? I aquesta part vocacional que tenen totes les professions, doncs en la nostra potser hi ha moments que pesa molt i jo crec que aquest ha estat un d'aquests molt important i que segurament aquesta pandèmia també ha permès que aflori aquest sentiment que dèiem, de la necessitat d'aquesta solidaritat, d'aquest compromís, d'aquest ajut i d'aquesta cura amb majúscules. Jo penso que com ens hem cuidat els uns als altres, tant a nivell personal com a nivell professional, malgrat tots els moments més durs, però també en els mateixos equips, com ens hem cuidat és un valor molt important. Abans parlaves d'humanitat, jo també apuntaria, no? que he observat que des d'arrel de la pandèmia, cada vegada que fem una coordinació, ja li preguntes, espero que estiguis bé, com estàs tu i els teus familiars. Realment també els professionals de la xarxa ens hem cuidat i ens seguim cuidant, eh? I tenim potser una proximitat personal que abans no teníem, no? Sí, sí. De sempre comencem una reunió, què tal, com estàs? I si algun dia algú diu, doncs mira, fatal, perquè, no sé, doncs... Potser aquest és un dels aspectes, no? Positius que ha portat la pandèmia, sí, sí. No? Que entre els professionals hi ha hagut com més cura, no? Tu, això molta cura, empatia... És veritat, no? I realment no era una pregunta o no és una pregunta per cortesia, no? Per educació, no. Sinó que realment... ho senties perquè et podies identificar molt amb el que et deia l'altre, no? Pues, a la millor pues, de l'angoixa que t'ha suposat atendre a famílies que estaven molt angoixades, com contenies aquella angoixa per la teva pròpia situació familiar. O sigui que realment jo crec que han estat preguntes que han sorgit des del cor, no? Des de la preocupació cap a l'altre. Sí, sí, tant.
Molt bé. Bueno, ho heu explicat també, Mati i Anna, que no han quedat preguntes. Bueno, jo crec que també estem a dijous, final de setmana, no? Sí, sí. Jo hi ha una cosa, Anna, que has dit que a mi em sembla molt, molt, molt interessant. Jo penso que és tot el debat ètic que ha acompanyat a aquesta transformació de l'atenció que s'ha fet és molt important i és important, jo penso, que també continuar-lo, no? Continuar-lo, que... sí. Sí, perquè aquí és veritat, Mati, una cosa que fa por. No? Jo al principi deia, com puc fer entrevistes amb l'FP2 quan la gent m'està explicant coses tan dures i no sé... Perquè jo ara faig les entrevistes amb FP2, no? I em poden explicar desnonaments, bueno, no fa falta que expliqui, sí, perquè sí, em poden explicar. Però al principi se'm feia molt difícil i m'angoixava, ho reconec, poder generar empatia només amb els ulls, la comunicació, la gestualitat, sense amb la mitjana de cada etapa. I m'he anat acostumant. I l'altre dia pensava, no t'acostumis tampoc. O sigui, t'has d'acostumar per sobreviure, perquè no puc fer-ho d'una altra manera, de moment. Però que això no sigui... Una mica amb el que tu dius, no? Que no deixis mai de contrastar-ho, que això no és la ideal per escoltar una persona que necessita una atenció i un acompanyament, no? Sí, sí, és molt important. Nosaltres, jo treballo a un equip de valoració, al SATAP o l'EATAP, és un equip psicosocial, és de valoració de situacions de divorci, de separació, que són la majoria. Doncs, clar, al principi nosaltres, per nosaltres en les entrevistes, amb el temps d'intervenció, aquesta interacció és molt important i el d'obtenir la informació d'aquesta interacció és molt important i com ha afectat i com, aquest temor que tu deies, no? Com podré fer les entrevistes, com veure les expressions d'aquesta persona. Doncs, sí, és cert, és una pèrdua. La comunicació verbal és una pèrdua, però també ens hem hagut de readaptar i també li dones valor a d'altres aspectes. Però per nosaltres és un esbiaix en la nostra avaluació. Com també inicialment la dedicació que fèiem a totes les entrevistes quan van reprendre l'atenció a com havíem viscut l'etapa del confinament. Ja no des de la perspectiva de l'avaluació, de les relacions i de la parentalitat, sinó també des de la perspectiva que dèiem abans, més humana, de com s'ha viscut, perquè enteníem que això era important també. Totalment. Sí, sí. Algú s'anima? Alguna pregunta? Algú ha aixecat la mà, que és la Rosa Modamio. Mira, Rosa, jo ara et permeto, t'he activat l'àudio, però tu mateixa has d'anar baix, que tens com un micròfon i te'l pots activar i et sentirem. Vale. Hola, sembla Rosa. Ja sí, hola. Perfecte. Molt bona tarda. Gràcies, Rosa. T'escoltem. Bueno, gràcies. Perfecte, merci. Sí. Bueno, primer de tot, un plaer de sentir a les companyes. I estic d'acord en el que heu dit i m'ha agradat molt el poder compartir la part d'humanitat, no? De tot l'esforç, no? Que es va realitzar pels professionals, no? del camp social, treballadors socials, educadors, psicòlegs, no? I d'altres, no? De totes maneres, anava a dir el però aquest, no? Que és, volia afegir com la part que jo penso que per mi ara mateix, no? Li dono voltes i és més negativa, no? I que penso que també s'ha donat i es continua donant, una invisibilitat, no? De la tasca que fem i que sí que hi ha el reconeixement entre nosaltres, entre els professionals del sector, però que al final a nivell públic, no? Jo penso que no... Bueno, doncs que no hem quedat identificades també com un sector professional, no? que ha fet les tasques que hem estat fent des de l'àrea social, no? Invisibilitat, i jo penso que també té a veure amb una manca de reconeixement a nivell així com molt general, i estic parlant no dintre de nosaltres, no? Perquè jo penso que tenim molt clar, no? l'avaluar de la nostra professió, però sí que a nivell de mitjans públics, no? de comunicació. I en aquest sentit, així que li vaig donar voltes i amb companyes de feina, no? I pensem, bueno, al final
invisibilitat i manca de reconeixement, que també és el que tenen les persones que tenem moltes vegades, no? No s'ha tingut en compte, com dèieu, no? Les necessitats de la infància i d'altres sectors de població, no? Quan s'han anat dictaminant, no? Normatives, no? Dels adolescents, de temes de dones que podien estar passant per situacions, no? Com molt, molt específiques, no? No s'ha anat pensant, no? I al final ara, bueno, no? Bueno, pues això, com una part, jo penso que també de poder treballar, no? entre nosaltres. Re, era una miqueta el que volia portar també. Moltes gràcies, Rosa. Gràcies, Rosa. Perfecte. Teníem una mà aixecada, però veig que l'ha baixat, que era la Gisela. No sé si ja no l'ha baixat ella. Perfecte. Cap problema. Tenim la Caridad, que ens comenta que diu que ens queda feina per poder aprofundir en les relacions d'ajuda davant les noves realitats en els diferents àmbits. Sí, sí, i tant. Ens queda molt per aprofundir, molt per treballar. I abans el que deia la Rosa, jo la puntualització o acabar, jo crec que és molt encertat el comentari, la invisibilitat de la nostra tasca durant aquesta pandèmia. És cert que el sector sanitari és el que ha estat allà al capdavant i és un sector que ha estat el prioritari en aquesta pandèmia, en aquesta situació de crisi, però el sector social, l'àmbit social, doncs s'ha quedat molt invisibilitzat. No sé si ha quedat, si ja ho estem, si en la nostra societat amb la que vivim és un àmbit i és un sector que ja pateix això, i el pateix des de les professionals que hi som, fins i tot doncs, a la població que nosaltres atenem. No sé si és una de les prioritats en la nostra societat. El que sí que és cert és que s'ha posat en evidència la importància de la cura com a tal, no? Jo insisteixo, penso que ha estat una qüestió molt important que aquesta pandèmia ha evidenciat, i és que aquest suport, aquesta cura, aquest cuidar-nos els uns als altres és bàsic i és molt important i és la base de les relacions humanes. I al final, doncs, bueno, en aquesta societat avui en dia prima molt altres aspectes que no aquests. Efectivament, Mati, és així. Tenim un comentari de l'Àngels. No, ja no sé si Helena el vols compartir tu, perquè jo crec que està molt d'acord amb el que diu. És un resum molt maco. Bueno, un resum, és un apunt molt cert. Mm-hmm. Aviam que el localitzo. Si no, te llegeixo jo, Helena? És que no. Sí. Tota la part emocional, gestual, ha estat bàsic per poder atendre amb màscares a les famílies i sobretot als infants, que ja reconeixen quan rius, quan estàs seriós, quan fas una broma. Doncs sí, Àngels, sí, és el tema de les màscares, que també l'ha comentat l'Anna, no? Que no estan homologades aquelles màscares que són transparents i el que ha suposat. També la Gisela, que ens ha demanat la mà. Gisela, t'he activat l'àudio, tu mateixa, si vols, a baix, amb micròfon, pots parlar. O sigui, que a veure si et sentim, Gisela. Moltes gràcies. Bueno, molt breument felicitar-vos a totes. M'ha encantat escoltar la Mati i l'Anna. Jo tenia dues preguntes. Una és, ara parlem en passat, no? Però en el vostre esgotament professional del dia a dia durant un any i dos mesos, quins elements de protecció per vosaltres mateixes, d'autocura, heu utilitzat? Gestió del temps, poder parlar, com heu gestionat, o sigui, què us ha protegit per no caure en aquest esgotament professional? Que seria una pregunta molt directa a les dues. I l'altra seria, de tot aquest aprenentatge, en els nostres plans d'estudi d'educació i de treball social, penseu que hi ha alguna assignatura, alguna matèria que caldria reforçar per donar resposta a les noves necessitats com a mínim a 3 anys vista? És a dir, anem actualitzant sempre continguts, assignatures, optatives, però de tot això hem après que no estem del tot ben preparats en algunes competències, no? Podríeu destacar alguna que poguéssim incorporar en els nostres plans d'estudi? I res, i reitero el meu agraïment per les vostres exposicions, que m'han agradat moltíssim i he après molt. Jo, Gisela, per la meva part,
Comentaria que justament una pregunta que tu has fet, dues preguntes, no? Seria per introduir en els plans d'estudi la importància de l'autocura, de la importància de l'autoconeixement. Es pot dir ioga, supervisió, com vulguis, però penso que sí que s'ha de... I aquesta pandèmia ha demostrat que més que mai per poder acompanyar t'has de poder mirar tu dintre, has de poder... No? Jo apuntaria una mica per aquí, ara més que mai, no? I després a la meva... Factors de protecció que m'han protegit, doncs, bueno, vam fer molta cohesió d'equip, molta, i després elements d'autocura, o sigui, acompanyament emocional i cura personal. Jo, en concret, aquesta pandèmia m'ha ensenyat a meditar, jo ara medito cada matí i em va anar molt bé poder agafar aire cada dia, perquè hi havia d'haver un moment d'aturada, perquè si no, a més, això també ho ha explicat la Mati, no? Era una roda d'estrès, realment. Era un sentiment de poder tenir una sensació d'estrès, no? No sé, Mati, si podries tu també per la teva part respondre a la Gisela. Sí, sí. Jo estaria totalment d'acord amb el que has dit. Jo penso que com a factors de protecció, jo crec que aquí la qüestió d'equip és un factor bàsic. Nosaltres en el nostre equip de Barcelona som 25 persones. Clar, cohesió de 25 persones és complexa, però sí que ho ha estat. I si no, sempre ha estat un petit grup. Sempre el suport que ens hem donat al compartir les dificultats, les angoixes que ens generava aquesta situació ha estat bàsic. Jo també he descobert la meditació, he descobert el ioga com... Bueno, mitjans d'autocura que també necessitem el validar i el reconèixer els sentiments, les emocions. Jo penso que això ha estat molt important. Veiem cada dia situacions molt complexes i aquesta situació encara les ha complexitat encara més, no? Per tant, el poder reconèixer que tenim moments d'incertesa, de por també nosaltres i poder abordar-los també ha estat, jo penso que ha estat un factor i un element per cuidar-nos. I el que tu dius de la supervisió, nosaltres quan vam recuperar les sessions de supervisió, nosaltres tenim supervisions mensuals amb una supervisió. Nosaltres també. Quan vam recuperar les sessions de supervisió, clar, hi havia com situacions de famílies que durant aquest temps preocupaven alguns companys. Però recordo que va haver-hi un grupet de persones que van dir: ei, potser primer hem de parlar de tot el que ens ha passat a nosaltres i com estem i com entomarem la presencialitat novament i què ens podem trobar abans de pensar amb la família concreta. Penso que aquest espai va ser un espai molt, molt maco i molt, molt profitós per nosaltres, no? De tot el que ens generava reprendre l'atenció presencial i el temor davant dels que podríem trobar-nos, no? I com nosaltres havíem viscut tota aquesta situació. Ja no només nosaltres, sinó també la resposta de les organitzacions, que dèiem. No sempre les organitzacions han estat a l'alçada o han estat en el moment just que ho necessitava l'equip. I en aquest sentit hi ha hagut respostes boníssimes i entitats i organitzacions que han facilitat molt la feina i entitats que no ho han facilitat tant. Jo rescatant això, també destacaria un augment de la sensibilitat cap al món social d'algun dels particulars. No sé si m'explico. Bueno, ara no... No faré aquí un esport, bueno, de cap empresa, però, per exemple, nosaltres recomanem uns coixins per les plaques cefàlies que tenen un nom i una marca i són molt cars. I l'altre dia jo trucava a veure si podíem fer algun descompte. Bueno, al final em va dir: jo te n'envio uns quants gratis que reparteixen. Vull dir, jo crec que també s'ha... Perquè estem parlant d'un nens privat, vull dir que... Bueno, també s'ha despertat també un tema solidari, jo crec. Sí. Sí, sí. Valor solidari. Gisela, no sé si t'hem contestat a la teva pregunta. Perfecte. No sé si em sentiu. Sí. Perfectament, perfectament les dues. Moltes gràcies. Molt bé. Tenim alguna pregunta més, Núria? Hi ha alguna pregunta més? Ai, perdoneu, que tenia l'àudio en silenci per no molestar. No, ens donen les gràcies tots.
La Rosa diu que se n'ha d'anar, que moltes gràcies a tu, a Rosa, també ens donen les gràcies tots diferents inscrits i participants. Així que, si voleu, són les 8 del vespre. Jo agraeixo moltíssim a tots la vostra participació, sobretot a l'Helena, a la Mati i l'Anna. I a l'Anna, si és que no la veia l'Anna, perdona, Anna, que m'he quedat... No, Anna, estàs aquí, perdona, la vostra participació aquesta tarda és un plaer, i per mi és un plaer cada dijous poder sentir diferents experts dels diferents àmbits i estic aprenent moltíssim. Aprofito amb el vostre permís per recordar a tothom doncs, que a través de l'agenda de la facultat podeu seguir totes les activitats que fem dels dijous socials. La setmana que ve en tenim una, que parlarem d'inserció laboral, del perfil sènior, edatisme, que si us interessa doncs, us podeu apuntar, així que molt, molt, molt contenta que estigueu. I tenim la Magda que diu, espais així ens fan falta. Moltes gràcies. Pues res, Magda, moltes gràcies a tu. A l'Àngels també, moltes gràcies. I, bueno, Helena, jo prefereixo més que despedeixis tu la webinar, que ho fas millor que jo. Gràcies, Núria. Doncs, agrair doncs, en primer lloc doncs, a la Mati i a l'Anna de compartir el seu coneixement, el seu saber fer amb nosaltres. També donar-li les gràcies a la Núria per tot el suport logístic que ens ha donat i, evidentment, doncs, a totes les persones que ens han seguit fins a l'últim moment, que per això té sentit la webinar, no? Perquè hi hagi algú que li interessi i que ens escolti. Moltíssimes gràcies a tothom. Molt bona vesprada. Moltes gràcies, Helena. Gràcies. Bona tarda. Un plaer conèixer-te, Mati. Igualment, Anna i Helena, que no ens coneixíem. Molt bé. Moltes gràcies, també, per aquesta oportunitat i per aquest espai. Sempre que vulgueu. Molt bé. Cuideu-vos molt. Una abraçada. Igualment. Vinga, adéu-siau. Adéu. Adéu.